Bé, hola, bon dia. Benvinguts a la tercera i última jornada d'Interacció 2015. Ara els coordinadors del programa d'enguany, Xavier Fina i jo, amb els moderadors dels eixos temàtics, ens encarregarem d'exposar les conclusions de les jornades. Començaré jo parlant de l'eix que treballava a partir de la relació entre creador i món cultural i de gestió. Després l'Eduard farà el mateix amb l'eix de relació entre món virtual i món físic. Després l'Enric Guardiola parlarà de l'eix de la gestió comunitària i per acabar el Xavier Fina farà un repàs del que ha estat la secció del panorama o panoràmica. En l'eix que ens preguntàvem quin és el paper de la creació o dels creadors en la gestió cultural, la primera intervenció, que va ser la de l'Oriol Fondavila, crític d'art i comissari, va dibuixar un marc teòric molt consistent sobre el qual es va anar bastint aquest eix. Hi havia diverses referències dels següents participants als conceptes que ell havia estat treballant. A la pregunta s'ha desdibuixat i complementat els papers dels creadors i dels gestors, ell respon que sí, que això és bo per la producció artística i social. A partir de la crisi de certs programes culturals, el treball col·laboratiu, la relació entre gestió i creadors és crucial. Per què? Perquè l'art, diu Fondavila, produeix diferència i bé comú. Va començar citant a Jean-Luc Godard una frase que deia «Si la cultura és la regla, l'art és l'excepció», i li servia per explicar la idea que una política cultural en certa manera també ha de ser una poètica. Fent una mirada enrere en el que ha estat el món de l'art del segle XX, deia que la transgressió que caracteritzava l'art des de les avantguardes ha anat mutant cap a una performativitat més analítica, que fa que molts artistes es defineixin més com a mediadors i curadors que com a creadors. Aquí és quan surt la paraula clau, diguéssim, crec que d'aquest eix, que és la mediació. La mediació com a resposta a les preguntes inicials que ens fèiem. Aquesta figura, aquest paper, tant l'adopten gestors com creadors. És una frontissa conceptual que realment encaixa molt bé amb tot el que estem reflexionant. Segueix Fondavila que diu que la incertesa defineix les democràcies, obrir la possibilitat a allò diferent o no instituït. Diu que l'art és polític no pel seu missatge, pel seu contingut contestatari, sinó per la seva articulació. No és el què, sinó el com. Les pel·lícules de Godard són polítiques pel seu muntatge, producció, realització, concepció, no tant perquè es parli d'idees polítiques concretes. Si no, mireu, per exemple, a Bout de Souffle. S'ha de produir més democràcia i, com diu Jean Rancière, entendre que el públic també és un mediador, un traductor legítim. Fondavila, fent aquest anàlisi, diu que ara últimament s'estableix un gir educatiu o col·laboratiu de l'art que l'aboca a allunyar-se del programatisme a priori, diguéssim, dels plans i dissenys independents de la realitat. Ell proposa que el gestor o el món de la gestió cultural el que ha de fer és seguir les traces del creador i no anticipar-se al que passa. El gestor es deixi portar per la creació, que es tiri el fil. Ell posa com a exemple la programació de la Sala d'Art Jove, que és la que ell porta, que a partir dels treballs artístics que s'hi presentaven
podien desembocar en una exposició col·lectiva a la Tàpies o podia deixar la sala buida tot l'any, diguéssim, que no és a priori que ell pensava, tenia certes idees sobre el que havia de ser, sinó que a partir del material que es trobava i en relació i en interacció amb els artistes decidia fer una cosa o una altra. Així doncs, ell acabava la seva introducció, la seva ponència, dient que s'ha d'implicar la creació i la mediació en la gestió. La Tena Busquets, la directora del Teatre Principal d'Olot, reflexiona sobre el paper del gestor cultural a partir d'una sèrie d'objectes que va traient d'una caixa d'eines. Ella va fer una petita performance en comptes de tirar un PowerPoint, diguéssim, com que ella ve del món del teatre, va voler com agafar aquesta manera de presentar més low-fi i més propera a les arts escèniques i va fer el seu fet, va anar traient coses. Ara us explicaré quines per vestir el seu discurs, la seva explicació del que era el gestor cultural. Ella, per obrir la seva intervenció, va fer servir una cita de Saint-Exupéry, que també és bastant interessant, que deia: si vols construir un vaixell, no comencis tallant la fusta i distribuint la feina, primer transmet als teus homes l'anhel de la mar lliure i oberta. També aquí es posa en valor la idea que no ho pots fer sol, que hi ha d'haver una interlocució amb l'altre, etc. Ella treu de la maleta d'eines del gestor cultural una motxilla, dins de la motxilla un birret acadèmic que per ella representa la formació, unes sabatilles de ballet que representa l'experiència, un paquet de clínex per simbolitzar les emocions, un mòbil, tota la tecnologia per treballar, una lupa per mirar de prop, uns prismàtics per mirar de lluny, un ram d'acreditacions pel que fa al treball de xarxa i formació. També hagués dut un trípode, diu, si hagués pogut, si l'hagués cabut, per ensenyar les 3 potes que ella creu que formen la seva professió: l'artista i la creació, allò social i públic, el sector i la professió, la gestió, diguéssim. Diu que tot aquest bagatge sovint acaba amb un Excel, amb un calendari i un pressupost, però que també es pot fer d'una altra manera. Ella, que porta molts anys treballant en la gestió, diu que s'ha passat de tenir l'espectacle, la peça, l'obra d'art en el centre del que és la programació a fer-ho d'una altra manera. És a dir, ella diu que l'espectacle ja no és central, sinó que es tracta de construir contextos, possibilitar noves experiències i aprendre a gestionar la complexitat. Crear entorns de coneixement, combinar-los amb els del reconeixement i els de l'entreteniment. És a dir, que no tant a partir de l'anàlisi del discurs artístic i curatorial com havia fet Fontdevila, sinó a partir de la seva pràctica com a gestora, també arriba a conclusions similars de permeabilitat de les tasques de gestió amb l'entorn i de desplaçament de l'obra a favor d'una construcció comuna de significats. Ella posa, per exemple, com abans feia una sèrie de programacions que era un espectacle real, l'altre, etc. I ara, a l'hora de pensar, feia servir més aviat uns itineraris, uns blocs temàtics, hi havia una transversalitat en la programació i alhora, quan es preguntava què és el que interessava a la seva ciutat, es posava en contacte amb tota la gent de diferents sectors que l'ajudaven a programar i a pensar què s'hi podia fer al teatre o què s'hi podia fer al seu festival. I posava com a exemple el director de l'equip de futbol d'Olot, que li va dir que estaria molt bé fer alguna cosa amb el festival i a partir d'allà van pensar tots conjuntament com es podia fer una producció de dansa i futbol. Més tard, en Carles Giner, tècnic de cultura que dirigeix el programa en residència i coordina les fàbriques de creació, coincideix a posar l'accent en desplaçar el dirigisme de la gestió cultural institucional antiga cap a un treball més d'acompanyament, de facilitació i altre cop surt la paraula aquesta que s'ha anat repetint, de mediació. En David Caravent, músic i realitzador audiovisual, que ha estat en aquest programa de la Fabra i Coats, es basa una miqueta en la seva experiència com a artista per parlar com ha arribat al lloc on ha arribat. Diu que en un moment en què realment tenien èxit, ell havia deixat la seva feina d'audiovisual i es dedicava només a la música, cap al 2010, giraven, més o menys tot rotllava. Va
va venir alhora un moment de crisi de creació del concepte de cançó i el concepte de banda, i això a Mishima, la seva banda, els va empènyer com a buscar altres maneres de relacionar-se amb el món que no fos la unidireccionalitat de la banda de rock and roll que va pels estadis tocant, etc. En aquell moment, Carles Giner i Za també van començar a parlar amb ells per treballar d'una altra manera, com a mínim a nivell de poder evitar una fàbrica de creació com la Fabra i Coats, inserir-se en el seu teixit, o sigui, posar-se a treballar en el local compartit amb Za i intentar que hi hagués un retorn de la feina que feien ells com a banda de rock and roll estàndard. Llavors van començar a fer una sèrie de tallers amb la gent del barri sobre com es munta una banda de rock and roll. Aquí el Caravent pensava que hi ha certs aprenentatges no acadèmics que no es transmeten, és a dir, com es munta un festival, com es gestiona una banda de rock and roll, hi ha un fil d'aprenentatge que és el propi i no hi ha manera que es reprodueixi. Ell diu que sembla que hàgim de començar de zero. És a dir, primer hi va haver el Senglar Rock, després hi va haver, i es va acabar, després hi va haver el Pop Art i es va acabar, i ara potser hi ha dos xavals a Riells que estan pensant com muntar un festival i tampoc sabran com fer-s'ho i cometran els mateixos errors. Ell creia que una de les maneres de fer un retorn de l'artista que ha treballat, l'artista o el gestor que ha treballat en aquests camps, és poder-ho explicar, poder-ho treballar amb la gent que encara no ho sap. És una de les coses que li ha agradat de poder treballar a la Fabra i Coats. Ell acaba proposant que estaria molt bé que les institucions culturals no s'allungessin tant de la vida i proposava que la Fabra i Coats incorporés un bar perquè li semblava que el bar, doncs, per què no, és un lloc de trobada i que l'alcohol molts cops fa que la gent es relacioni d'una manera més suelta i passin certes coses i que això també anava molt bé per trencar aquestes barreres que molts cops hi ha entre la institució i el públic, fer estructures més orgàniques. Sabem que això funciona, per exemple, en el cas d'Antic Teatre. No és que no funcioni, és que si no l'Antic Teatre no existiria si no tingués un bar. És curiós que la trajectòria de la Marta Galán, que és filòloga, autora i directora de projectes escènics des del 99, en l'última part de la seva trajectòria també tinc un cert paral·lelisme amb el que explicava el David Caravent. El 2010 la Marta també està en un moment molt dolç de la seva trajectòria, girava, les coses li anaven bé, etc. Però a nivell artístic se sentia un pèl enclaustrada en el propi model que ella havia generat. Diu que si alguna cosa caracteritza l'art és la seva incomoditat intrínseca, és a dir, ser el cul d'en Jaumet, sempre voler moure's, provar, inventar-se, i es troba amb la necessitat que la seva feina tingui una repercussió més enllà de la seva obra en si, de trencar les barreres entre artista i gestor, però prova i es troba que hi ha moltes dificultats a l'hora de trencar les barreres entre artista i gestor. O sigui que ella intenta fer-ho amb la seva obra, però a l'hora d'intentar passar a l'altre cantó i que hi hagi un trasbàs, diguéssim que és complicat. No responien a les seves propostes la gent i es va trobar que de sobte es precaritzava molt la seva feina. Això és una de les reivindicacions que deia que era molt complicat, que el sector estava molt precaritzat i reclamava que tornés a posar damunt la taula la qüestió de l'Estatut de l'Artista. També deia que no només s'ha de democratitzar l'accés a la cultura, sinó també els mitjans de producció culturals. En Francesc Serés, escriptor, va destacar que la gestió cultural també és una gestió política, que les institucions estan plenes d'ideologia i que també s'hi ha de bregar. I diu que ara, i fa 20 anys, com a gestor, es va trobar amb el mateix problema a l'hora de tirar endavant projectes, la lentitud de la institució i del funcionariat. Diu que com a creador
creu que no ha de tenir un estatut superior al del camioner que va de Lleida a Madrid i és partidari de no haver de dependre de les institucions per poder desenvolupar la seva pràctica artística. Diu que el mercat ja s'encarregarà de posar les seves coses a lloc. Creu que és millor treballar de qualsevol altra cosa per mantenir la independència i estalviar-se mal de caps. En canvi, la Mireia Sallarès, artista que per casualitats de la vida havia estudiat Belles Arts amb el Cerés, defensa gairebé el contrari, precisament la importància de la dependència dels uns amb els altres, tal com ho explica molt bé la Marina Garcés en el seu seminal llibre Un mundo común. Com l'Oriol Fondavila, està convençuda que és bo i important que hi hagi un transvasament entre creador i gestor. Ho argumenta a partir de dues característiques per ella crucials i cabdals de l'artista, que es mou, com dèiem amb la Marta Galant, que és aquell que es fica on no el demanen, segons l'Antoni Viralda, o aquell que es fa trobar on no l'esperen, segons Fina Virulés. És aquest esperó de l'artista el que activa la gestió cap a nous camps i això té a veure amb la llibertat. Sense llibertat no hi ha creació. I s'ha de preservar aquesta llibertat, diu la Mireia, i per tal d'això hem d'acabar per començar amb la censura. I en el nostre país hi ha censura, ho diu la Mireia i ho dic jo, i no sé si n'esteu molt al tanto, però hi ha molts projectes d'arts que encara pateixen problemes de censura en institucions petites i institucions grans, i és una cosa que hauríem de tenir en compte perquè diguéssim que no hauria de ser normal. A part de la censura institucional, que de vegades és pura negligència o instrumentalització de l'art a través de la política, el que li fa més por, diu, i a mi també, és l'autocensura. És el ja tu mateix posar-te control perquè això passi, pugui arribar a un lloc que si no, no arribaria. Hem de batallar perquè això no passi. Aquesta seria la qüestió positiva que la Mireia Sallarès destaca de l'artista, el moure's, el que incentivi la llibertat, i l'altra seria una de negativa, que és les mancances, però que acaba sent positiva. És a dir, l'artista en precari, que molts cops es troba que no té els instruments per desenvolupar la seva pràctica, desenvolupar una capacitat per sortir-se'n i per sobreviure davant de totes les adversitats. Aquesta capacitat per tirar endavant és molt bona, aplicada també al camp de la gestió. La manera de... amb una sabata i una espardenya també es poden fer moltes coses. Això no vol dir que ens quedem que amb una sabata i espardenya ja en tenim prou, només faltaria. Però sí que està bé que incentivar la possibilitat, la capacitat que tenim de sortir-nos-en. Es queixa que el canvi de Departament de Cultura impossibilita rebre subvencions i la desafecció del món de la creació és palesa en aquesta darrera legislatura. Hi ha problemes legals per rebre subvencions. Si no tens diners no pots rebre diners i és un cercle viciós. Això és un tema que també sortia amb la Mireia i també és un tema important. També reivindica l'estatut de l'artista que doni una mica d'estabilitat a nivell fiscal, social, etc. Clar, és aquest fet consubstancial a l'artista, la no identitat, la no seguretat, els no resultats concrets, que és això l'art el que de vegades dificulta la interlocució amb el món polític, la fa complicada. Però que sigui complicada no vol dir que hàgim de seguir treballant perquè succeeixi. L'art genera un coneixement específic a través de la pràctica. Genera relacions, genera comunitat, política, una ètica, i tot això ho fa el creador amb la investigació, el primer estadi de la seva producció, abans que es faci l'obra. La participació, els públics i la ciutadania ja es troben allà al principi. Això s'ha de defensar. El procés d'investigació del creador és important, és un camp de cultiu. Hem d'aconseguir que això se segueixi donant. D'aquí en surten moltes coses, més que de la producció de les obres i de l'espectacle. Aquest espai anterior és un ecosistema molt potent, ve a dir. Tanca l'eix José Ramón Ubieto, psicòleg clínic i psicoanalista lacanià, que també posa en valor el paper de la creació i de l'artista en una societat on el capitalisme s'ha tornat hostil a la vida, segons Richard Sennett, o segons Lacan, que deia que el discurs capitalista és contrari a l'amor i a la creació. Ara tot és uniformat,
uniformitzat, vull dir, la globalització fa que quan anem a qualsevol ciutat del món ens trobem els mateixos models, les mateixes botigues, el mateix pensament, no? Diu que vivim un tempo imperactiu que no deixa espai a la reflexió ni a la comprensió i que estem abocats a una lògica de consum que fa que ens hàgim de convertir nosaltres mateixos en el millor producte per ser consumits. Aquest és el diagnòstic de la societat que fa el José Ramón i diu, per sort tenim l'art, tenim la creació que està basada en la sublimació, que atorga valor al que sigui, al que es proposi, i així ens dona una nova satisfacció i ens permet crear nous llaços socials. És per això tan important el paper de l'art. És una conversa amb l'altre, perquè ofereix allò inacabat, va contra l'utilitarisme que ens intenten ficar en totes les facetes de les nostres vides, tot ha de servir per alguna cosa. I l'art també dona exemple que no tot pot ser dit, i cita Tanizaki amb l'elogi de l'ombra. Els artistes ens ajuden molt perquè anticipen problemes. Aquí tornem al que deia el Fondavila de seguir les traces del creador. Això que els artistes ens ajuden molt perquè anticipen problemes és una idea de Freud i és per això que seguim llegint a Shakespeare, ens segueix ajudant a entendre moltes de les coses que ens passen, ens segueix ensenyant. Acaba dient que l'art, com el saber, és el resultat d'una creació col·lectiva. Com podeu veure, els diferents ponents i diàlegs van teixint un relat on surten una sèrie de conceptes i d'idees que es van repetint i es van enfortint, sobretot per solapament, i jo crec que en aquest eix podríem concloure que, per una banda, cal tenir en compte i posar en valor aquestes característiques positives que té l'art i la creació en el món actual, aquest valor de transformació i coneixement intrínsecs que amaren tota la societat, i per l'altra, considerar que la gestió cultural és el gran actiu perquè això sigui possible. És a dir, cal accentuar-ne el seu aspecte de mediació, auscultació i maièutica, més que de dirigisme vertical que desconnecta i desconeix el veritable valor transformador de l'art. En resum, hem de treballar plegats i amb la creativitat com a motor de canvi. L'Eduard. Bon dia a tothom. Bé, jo breument faré un repàs d'alguns titulars o algunes idees que es van dir en l'eix 2, un eix en què repassàvem els espais físics i els espais virtuals i sobretot les connexions entre les diverses xarxes físiques i virtuals. I per tant començaré això, amb petits fragments d'idees, amb reflexions i sobretot amb alguns titulars, i a continuació passo amb 3 idees que ahir justament repassant tot aquest conjunt de titulars i de coses que es van dir a les jornades em semblava important. He de dir que he seleccionat algunes de les moltes coses que es van dir perquè realment va ser un eix que va donar, jo crec que va donar bastant de sí. Començo amb els 2 primers, el detonador i l'antagonista, que ja van marcar bastant el que seria el nivell i els tipus de reflexions que continuaríem durant tot el dia. En Bernat Ruiz Domènech, que és una persona especialista en el món de l'edició digital, va comentar diverses coses importants. Una era sobre l'augment del coneixement. El 1910 el coneixement es doblava cada 100 anys. Actualment ho fa cada 13 mesos i calculen que el 2020 aquest doblar la informació es farà cada 12 hores. Fins ara, el més important ha estat posseir les fonts de la informació, però cada vegada més, amb tanta acumulació, serà més important poder cercar entre tota aquesta informació. El paper dels cercadors i sobretot dels prescriptors doncs serà vital. Un paral·lelisme que va establir en Ruiz Domènech sobre les llibreries i les biblioteques, que en 10-15 anys ha canviat radicalment el panorama. Les llibreries tanquen i les biblioteques no deixen de créixer. Les llibreries han deixat de ser els distribuïdors del principal accés a la cultura
i les biblioteques comencen a superar les seves barreres físiques a través del món digital i, no podem oblidar-ho, és un dels serveis més ben valorats. Les llibreries, per competir amb les grans plataformes i poder sobreviure, s'han d'hiperlocalitzar, ben al contrari de les biblioteques potser, i deixar de dir que venen llibres per dir que venen o transmeten cultura. En Bernat Ruiz Domènech feia un paral·lelisme una miqueta amb el tema de l'aigua corrent i de l'aigua embotellada. És a dir, tots tenim una aixeta a casa, tots podem beure directament de l'aixeta, però molts cops comprem aigua en ampolles. Per què? Molts cops per temes, diguem-ne, perquè ens venen salut, no ens venen aigua, no ens venen salut. Doncs ve a dir una miqueta el mateix en el cas de les llibreries, que ja no es tracta de dir que venen llibres, que ja de per si serviria, sinó que venen cultura i alhora hiperlocalitzar-se, és a dir, connectar amb l'entorn més pròxim. En Joaquim Rius Ulldemolins, que feia com d'antagonista i amb una visió més pessimista o més crítica, segurament, d'aquesta transformació digital, parlava també de l'augment de coneixement. Deia, parlem de l'augment de coneixement com a fet positiu sense pensar-hi, sense reflexionar-hi, però si dobléssim el nombre de cotxes cada any no parlaríem de progrés. Més coneixement o més acumulació de dades són més bytes, més servidors, més consum d'energia, més emissions, més contaminació, que és un tema que es continuarà sortint en altres intervencions. El ciberutopisme del segle XXI té les seves arrels fet i fet en el segle XIX, no és res nou. S'imposa la idea que la cultura s'ha d'adaptar al futur, que no hi ha alternativa i s'imposa també el darwinisme social. Resistiran els que s'adaptin, la resta desapareixeran. I mentrestant, renunciem als drets d'autor i a cobrar, esperant una recompensa en forma de reconeixement. Posar això en qüestió, diuen molts que és ser conservador o reaccionari. Alguns dogmes d'aquesta fe, del ciberutopisme, són el fet que és inevitable, és a dir, que no hi podem fer res en contra ni podem canviar el camí, la manca d'efectes negatius i fins i tot la voluntat que sigui un discurs positiu, i el solucionisme, és a dir, el fet que el món digital, com les Smart Cities, no solucionen no només tots els problemes que hi ha, sinó fins i tot aquells que encara no hi són. El ciberutopisme, doncs, és un discurs performatiu que quan s'anuncia ja es transforma en realitat i pretesament neutre. En tot això hi ha perdedors, és evident, els autors, els productors culturals, però sobretot hi ha guanyadors i oligopolis que fan perillar la democràcia. En la segona tanda, que era entre un diàleg per trobar punts en comú entre la periodista Roberta Bosco, especialitzada en art digital i net art, i Joana Moll, artista, que justament treballa en aquest àmbit de l'art digital, van dir diverses coses. La Roberta Bosco comentava una qüestió molt important sobre com ha canviat la perspectiva dels museus i centres culturals respecte al món digital. Comento dues coses sobre això. Les xarxes socials ofereixen un format tancat de difusió. Els museus han renunciat a la seva primera idea, de fa 15 anys o 20, de crear museus virtuals i ampliar el museu a la xarxa per adaptar-se a un format tancat, el de les xarxes socials, i uniforme d'unes determinades xarxes socials. Les xarxes socials, doncs, han substituït experiències digitals més complexes i han convertit internet en una caixa de ressonància sense elaboració intel·lectual. Les xarxes socials poden ser molt útils per difondre, però ara com ara limiten la creativitat, o almenys aquella creativitat que els museus esperaven expandir a la xarxa. No tot el que hi ha a internet perdura. Quan parlem de vegades d'internet com a gran calaix de sastre on tot queda allà guardat, ella justament insisteix que no és així. De fet, es perd amb més facilitat que l'objecte. Potser serà impossible, i ella és experta en aquests temes, potser serà impossible recuperar unes quantes obres de net art, cosa que no ha passat amb les obres de les avantguardes, també molt fràgils. L'art digital és difícil de conservar, caduca i és producte de l'obsolescència programada. Tot i això, l'art del nostre temps és l'art digital i són les institucions les que han de vetllar per la seva preservació.
Un tercer punt de la Roberta Bosco que em semblava important, perquè són dues desaparicions que han passat sense pena ni glòria en el món cultural i que hi hauríem de reflexionar, és que en els últims anys pel que fa a l'art digital o a la relació entre art i internet, han desaparegut d'una banda la Mediateca de la Caixa, que és un dels grans arxius audiovisuals de les últimes dècades i que senzillament la Caixa ha retirat i ha guardat en un magatzem, i d'altra banda també el màster en arts digitals a la Universitat Pompeu Fabra, que ha donat tants bons resultats i podríem anomenar-ne molts tant al món de l'art digital com fins i tot de la música. De la periodista a l'artista, Joana Moll, alguns dels seus treballs analitzen el caràcter físic i les repercussions mediambientals d'internet que ja havien aparegut. Els servidors tenen una ubicació física i sobretot consumeixen energia. De fet, una de les peces de Joana Moll es dedica a comptar les emissions de CO2 que generen les recerques de Google. Només això és bastant esfereïdor. Imagineu tot el que arriben a contaminar aquells e-mails de després ho llegiré, et contesto, tot ok, rebut. En el món virtual sembla que no hi ha responsabilitat, amb això insistia molt la Joana, que podem fer les coses sense ser conscients del que genera, també en l'aspecte mediambiental. Estem molt encegats amb el progrés de la digitalització, però no hi ha un debat sobre el que porta i de si tot és necessari, és a dir, quina societat volem construir també en el món digital. Finalment, en la tercera tanda, 3 mirades, que aquí potser més que donar titulars el que van fer és explicar la seva pròpia experiència en àmbits molt diferents. Oriol Lledó, que és una persona que ve del món del periodisme i de la producció cultural i que ara ha canviat radicalment el paper perquè ha entrat a l'administració pública com a càrrec electe de l'Ajuntament de Badalona. I ell diu que una de les coses que es planteja és, com abans parlàvem de la xarxa d'aigua corrent, que justament la fibra òptica és aquesta aigua corrent, és a dir, és aquesta aixeta que ens evita haver d'anar al pou a buscar llibres i molta informació i ara ja ho tenim a casa. I per tant, des de l'Ajuntament, ell creu que és prioritari veure en quins barris hi ha fibra òptica i en quins barris no n'hi ha i homogenitzar i facilitar a tots els barris aquesta connexió. El paper dels ajuntaments, a més, ha de ser la formació de la gent gran i l'especialització dels més joves, afegir noves eines de participació que complementin les que ja hi ha, que no s'han de perdre. En general, cal modernitzar l'administració, on hi ha molta desigualtat en el desplegament digital i aprofitar tot el coneixement i les dades que tenim de la ciutat per conèixer millor la ciutat. Marta Cano, des del Servei de Biblioteques de la Diputació de Barcelona, va comentar diverses coses de la seva experiència al capdavant de la gerència i comentava sobretot l'inici del desplegament digital. Una part important de les visites a les biblioteques ja són virtuals, per bé que les biblioteques continuen sent i han de ser l'espai per excel·lència de la cultura de proximitat. És important ara mateix superar les traves que hi ha enfront del préstec digital. En un moment de tanta acumulació d'informació i tantes pressions al mercat, i aquest tema torna a sortir, és imprescindible la figura del prescriptor. Els reptes de l'administració respecte al món digital són aportar, és a dir, inclusió digital, impulsar les bones possibilitats del món digital, regular, col·laborar, ja que en un món virtual no hi ha fronteres entre administracions, confluir i finalment centrar-se en el desenvolupament de les persones i en les desigualtats i en corregir les desigualtats en el món digital. Finalment, Roger Palà, periodista, impulsor de l'Observatori Crític dels Mitjans Media.cat i sobretot actualment al capdavant de Crític, un mitjà de comunicació raravis, tal com veiem actualment al periodisme. Ell diu: no tenim públic o no tenim lectors, nosaltres som una comunitat amb interessos en comú. Els subscriptors no obtenen beneficis, és clar, però sobretot compartim una mirada. I ell reivindica: som un mitjà nou, però fem una cosa vella, periodisme antic. Volem recuperar la vigència del periodisme clàssic. No volem ser els primers a explicar-ho, és a dir, no volem ser els més ràpids, sinó més aviat volem ser els primers a explicar-ho bé. No som ràpids i oferim poc. No podem absorbir com cal tanta informació. Així doncs, ells es defineixen com antics, lents
i persones que ofereixen poc, que crec que és d'una modernitat tremenda. Slow journalism. No hi ha informació gratuïta, això jo crec que és un tema que no només serveix per al periodisme, sinó també per la cultura. Quan de vegades parlem tant de cultura gratuïta, tothom acaba pagant. És a dir, la informació, si nosaltres la rebem gratuïtament és perquè algú altre l'ha pagada. I si l'ha pagada, molts cops hi podrà posar cullerada. Ell defensa una comunitat d'interessos en què la gent pagui per tenir una informació deslligada d'algú altre que la paga i que per tant també la pot manipular. Sempre hi ha algú que paga la informació, de vegades els anunciants, de vegades les subvencions. En el nostre cas, el cas de Crític, són els lectors i el nostre compromís és amb ells, amb els lectors i amb el periodisme, amb la professió. Això són algunes de les coses que van dir i a partir d'aquí jo molt parlar de xarxes digitals, però a mi si em treuen el bloc i el boli em maten. 3 qüestions que intento ser breu perquè jo crec que seria interessant fer alguna miqueta de debat entre els 4. Tots els participants en aquest eix sobre xarxes físiques i xarxes virtuals, tant aquells que són més entusiastes com aquells que són més pessimistes, bàsicament plantegen preguntes i reptes respecte al món digital. Per tant, tot està encara molt obert i aquí necessitem encara molta reflexió i sobretot tenint en compte que fins i tot els més entusiastes plantegen dubtes i sobretot dubtes de grans monstres i de grans bèsties que es mouen en el mercat. Tenim el mercat i per tant hem de regular més que demonitzar-lo. Justament prenent notes sobre això i veient que un dels eixos, crec que molt encertadament, que van plantejar en Xavier i en Martí era sobre el panorama de les polítiques culturals en les últimes dècades, crec que és important tenir en compte que actualment coincideixen 3 elements que són molt importants i que ja de per si sols haurien de generar molts dubtes i necessitat de transformació. Una és la transformació digital, per tant, aquí hem de canviar molt tant des de les eines de gestió com fins i tot la manera de pensar l'acció política. El fet que també necessitem obrir un nou cicle polític, des d'una ideologia o des d'una altra, però és evident que s'acaba un cicle i que hem d'obrir-ne un altre a molts nivells i hem de recuperar, hem de restituir els valors de l'acció política i finalment una tercera qüestió que és la crisi econòmica, que és una qüestió actual però que també de futur, perquè implica que hem de repensar la cultura no amb aquella idea com feia 10 anys en què els diners per cultures anirien augmentant i que per tant no calia treballar la gestió econòmica o la sostenibilitat dels projectes, sinó que hem de treballar perquè el sistema cultural pugui aguantar millor aquestes envestides econòmiques i sobretot que no hi hagi una dependència de la liquiditat institucional. Doncs aquestes 3 qüestions són massa complexes com per deixar-les de banda, les hem d'afrontar i les hem d'afrontar amb certa rapidesa i hem de deixar de continuar dirigint les institucions culturals com en l'últim cicle, ni les mateixes persones, evidentment, i aquests canvis han de ser profunds, però el que hem d'evitar és que anar-los ajornant i que al final siguin bruscos. Però aquí tenim molta i molta feina per fer i per tant jo crec que entre tots hem d'anar generant tots aquests canvis. Una tercera qüestió que van anar reiterant tots és la figura del prescriptor, que em sembla importantíssima i sobretot per aquells que treballem en la cultura i intentem treballar en la màxima proximitat. En un moment en què hi ha tanta informació i les pressions al mercat són tan fortes, la figura d'un prescriptor és imprescindible, un prescriptor de confiança, independent i de proximitat. Entre tants plans culturals i tantes bones intencions del dirigisme cultural, ens oblidem molts cops de qüestions fonamentals i és que la cultura necessita un espai i un temps. És a dir, no podem consumir més ràpid i en tot cas consumirem de manera més superficial. Necessitem també un espai de relació per accedir a la cultura, però també necessitem persones. És a dir, sense aquelles persones, els mediadors de què parlava en l'eix del Martí o el prescriptor, és a dir, aquella persona que
des del meu punt de vista estan al capdavant de les institucions, perquè no són els que hi ha a dalt, sinó són els que són els mitjancers entre la institució i el públic, són justament els equips. I crec que és una idea que, més enllà de la qüestió digital, també no hem de deixar de banda, sinó reforçar aquesta idea del prescriptor, de les persones sense les quals la cultura no és possible. I ho deixo aquí i a veure si tenim temps de debatre. Gràcies. Hola. Jo m'he carregat les declaracions, els noms, i vull dir que faré una cosa una mica diferent del que heu fet vosaltres. En tot cas, per situar-vos, a mi em tocava l'eix 3, que és gestió comunitària de la cultura, i he sintetitzat d'alguna manera les declaracions de la taula pros i contres de la gestió comunitària, participada per Oriol Barba i Anna Subirats, que venien, diguéssim, si fos un partit de futbol, venien més de la gestió comunitària, Pep Montes d'una gestió més institucional, entre cometes. La segona taula, diguéssim que trencava una mica amb la lògica de la primera, i sota el títol Els ciutadans i la gestió de la cultura es va parlar molt de museus, sobretot perquè els interlocutors eren Jordi Sans, que es dedica a la museografia, Pepe Serra, director del MNAC, i Santiago Eraso, director ara cap del que és Madrid Destino, que gestiona els equipaments culturals de la ciutat de Madrid. I la tercera taula enllaçava més amb la primera, que era institució i gestió comunitària, un oxímoron o una relació possible, que eren aquestes tres mirades, una més institucional, la del regidor de Cultura de l'Ajuntament d'Olot, Josep Berga, Montse Balaguer, des d'aquest espai de gestió comunitària que porten amb la farinera del Clot, i Ricardo Duque, que ell s'autorefereix a la seva pràctica com a metabarricada. És a dir, ja seria el màxim grau d'autonomia. Llavors, de tot el que van comentar, jo he fet un relat que us vaig a llegir, una síntesi. I perdoneu que no citi, que hagi tret les cometes. De tot el que es va comentar podem deduir la gestió comunitària ve de lluny, és a dir, hi haurà coses molt òbvies que digui, però són algunes de les que es van comentar. Es va reforçar la idea que ve de lluny, que participa d'una tradició històrica, i és important subratllar la paraula tradició, que són dècades i fins i tot alguna centúria que contempla la creació d'ateneus, orfeons de la República, lluites veïnals, els moviments socials, l'animació sociocultural o els ajuntaments fins i tot en l'època de la transició. Si bé aquestes pràctiques tenen un element comú, també hem de repensar-les en funció dels seus contextos, veure'n les diferències. La gestió comunitària es considera, després de totes les veus que van sortir a la palestra, la sublimació de tot això, d'aquestes diferents pràctiques, i que aflora sobretot en moments de crisi, es va destacar. Crisi econòmica, crisi política, crisi institucional, etc. Que són moments en què a l'administració li costa més fer la funció de servei públic i en els quals la ciutadania agafa les regnes. Una de les preguntes que va sorgir és: aquests models de gestió afloren només en moments de crisi? En un moment com l'actual, en què la crisi és ecosistèmica, diguéssim que pràcticament aquests nous models de gestió, vells nous models de gestió, es presenten quasi com l'única sortida d'emergència a la crisi ecosistèmica de la qual parlem. Doncs aquestes velles formes reactualitzades de gestió comunitària neixen d'una urgència en un moment sincrètic a nivell de discursos i pràctiques culturals que es defineix polisèmicament per a referir-se a propostes de gestió de barri o territoris amb una certa voluntat política i comunitària. És a dir, la nomenclatura d'aquesta gestió comunitària és molt variada, és a dir, es parla de gestió cívica, de gestió comunitària, de cultura de base, d'autogestió, de comuns urbans, d'espais d'innovació social o d'economia i cultura social i solidàries, entre d'altres. Però, en tot cas, totes, diguéssim, tenen com a fil conductor aquesta gestió de barri i territori amb una voluntat pública i comunitària. Llavors, aquests espais són espais informals, no tenen una forma predeterminada, sinó que l'adopten en funció de la comunitat que la gestiona, cosa que des d'un cert context institucional, més basat a plans, a polítiques culturals, sectorials, etc., poden veure's amb certa suspicàcia. I al revés, des
Des d'aquesta gestió més comunitària es veu amb certa suspicàcia l'ús que de vegades fa l'administració d'aquestes noves formes de gestió, quan s'apropien d'aquestes formes, de les paraules que refereixen a una pràctica, la pròpia gestió comunitària ho veu amb certa suspicàcia. Els dos sectors sempre estan com a autovigilància, posant una mínima distància al mig. Llavors, es dibuixen dues formes de responsabilitat en funció dels àmbits, la del compromís col·lectiu polític i territorial des dels espais comunitaris, en primer lloc, i la de la professionalització de la cultura amb compromisos polítics i territorials momentanis per part de la institució. Hi ha una tercera forma de compromís, que és la del retorn social o la de funció de servei públic. I en les xerrades va quedar clar que ni tota institució respon sempre al servei públic ni tota forma comunitària ho fa al seu torn, sinó que hauríem de començar a personalitzar casos. Què més? La pregunta era aquesta. Hi ha una forma de gestió cultural que ens asseguri el servei i valor públic i garanteixi l'universalitat d'accés als serveis culturals? No, ni uns ni altres. Llavors, això sí, l'administració, les institucions i els grans equipaments senten la crida de la gestió comunitària com un fet inevitable i en expansió, sobretot en contextos urbans. La ciutadania demana participar en el sector públic i la institució, per mandat i naturalesa, ha de respondre a aquesta crida. Llavors ens trobem la iniciativa contra el perill de la inèrcia, la innovació social contra l'amenaça de la innovació de perfil més tecnoeconòmic i les comunitats contra la dictadura dels públics. Aquesta demanda ciutadana, com ens explicava la Montse Balaguer del Clot, ve avalada per la Carta Municipal de Barcelona, una carta que desconeixem molts. Aquesta carta indica que les entitats i organitzacions i associacions ciutadanes sense ànim de lucre poden exercir competències municipals o participar en nom de l'Ajuntament en la gestió de serveis o equipaments, la titularitat dels quals correspon a altres administracions públiques. I, emparant-se en aquesta carta municipal, també veiem que hi ha molts models diferents de gestió comunitària, és a dir, quan la institució dialoga o permet, obre, entre cometes, és permeable aquesta gestió comunitària, també veiem diferents models. El regidor de Cultura d'Olot, per exemple, abogava per un control, per controlar aquestes formes, per cedir la gestió, però mantenir un cert control a través de concursos públics, etc. I en canvi la Montserrat Balaguer deia la sola idea de concurs públic ens ofèn, perquè nosaltres basem la nostra relació en un pacte de confiança. Portem 15 anys i és aquest pacte de confiança el que ens ha fet forts. Nosaltres aglutinem 40 entitats i si realment s'ha d'obrir un concurs no ens presentarem. Si volem dotar d'igualtats d'oportunitats i es presenten 4 empreses, doncs entenem-nos entre els 4. Si no ens podem entendre entre els 4, llavors de nou pleguem veles, a insistir en aquest fet. Llavors, això reafirma la idea que si la gestió cívica o la gestió comunitària es promou des de baix i està arrelada en comunitats reals, llavors la confiança no és sinònim d'abús de poder o de símptoma de males praxis, sinó que té unes repercussions socials reals. Llavors, malgrat que hi ha aquests viaductes entre l'administració pública i la gestió comunitària, segueix havent-hi un conflicte o segueix parlant-se de confrontació i conflicte. Jo crec que ja estem prou madurs per entrar en els detalls i no quedar-nos en o gestió comunitària o gestió institucional, sinó veure aquestes noves i possibles formes de relació. Ni tota institució és homogeneïtzadora, per usar un terme que va sortir ahir, la institució homogeneïtza, no. Ni tota institució és homogeneïtzadora en la totalitat de les seves pràctiques, ni tota gestió comunitària és sempre transformadora. Llavors, s'ha de mirar amb lupa cada detall, no es pot sistematitzar. Seguim amb aquesta interpel·lació que fa la gestió comunitària a la institució. Quina és la conseqüència? El rol de l'administració queda qüestionat? És a dir, qüestionar el rol de l'administració i de les institucions no vol dir obrir un conflicte permanent, és a dir, el qüestionament sempre és positiu, no és negatiu, com ahir es va comentar en algun moment,
Llavors, el rol de l'administració queda qüestionat, la forma de la seva gestió i els valors. Què pot aprendre la institució d'aquestes noves formes de gestió? Doncs avantposar, per exemple, la cooperació a la competència, la solidaritat i la relació al lideratge, la comunitat a les marques, la ciutadania als públics, el benefici qualitatiu per sobre del benefici quantitatiu, els efectes amb A per sobre dels efectes amb E, l'impacte cognitiu i emotiu per sobre del merament comunicatiu, el temps de digestió i transformació per sobre de la reproducció mimètica i la sobreproducció, l'estimulació i generació de pensament crític i de sabers pràctics respecte a la fidelització dels públics, els valors simbòlics i culturals respecte a la propietat privada i, finalment, el bé comú per sobre dels béns privatius específics o especulatius. Tots aquests valors que es dibuixen, que no sempre s'acompleixen en la gestió comunitària, però que es pressuposen de la gestió comunitària, l'administració, diguéssim, que podria i hauria de fer-se els seus. I ara seguim amb els grans museus, no em queda molt, però sí que he deixat com en una part aquesta segona taula perquè no encaixava tant amb la gestió comunitària. I es parlava molt en l'època actual en què la ciutadania demana participar, en què tots aquests valors que acabo d'indexar es reclamen des de la política i també cap a les institucions, doncs els grans museus com poden fer front a aquestes noves necessitats ciutadanes. Els propis responsables dels museus indiquen, ja no hi ha cap mena de coartada ni cap dissimul, sinó que indiquen que treballen en microciutats, en megalòmens complexos, que no es poden transformar estructuralment, hi ha una certa impotència, però sí que es poden transformar funcionalment. És a dir, responent a la dita que va comentar Pepe Serra, que el museu serà social o no serà. O tal com va dir en Santiago Arasso, que passem de la col·lecció privada al tresor públic, responent a la idea que aquest tresor, aquest patrimoni que queda concentrat en els grans equipaments, els grans museus, s'ha de fer públic, s'ha de cedir a la ciutadania, d'alguna manera. Ell ho va fer a través d'una ficció política en la qual s'abolia la propietat privada, es destruïen els museus i els nens eren els custodiadors de les obres d'art i, per tant, a l'obrir l'accés a les obres d'art, al circular la mercaderia, ja no es podia especular amb elles i diguéssim que el valor de canvi desapareixia i també tota possible especulació respecte a les obres. En fi, presentava una distopia radical molt molt poc factible, però entre cometes per ell molt desitjable. Llavors, també arrel del que van anar comentant ells dos, i Jordi Sans també com a museògraf, però sobretot ells dos com a caps d'institucions molt importants, sembla ser que l'artificiositat del discurs de les indústries culturals i les polítiques immobiliàries que van regir les polítiques dels 90s i dels 2000s s'està deixant una mica de banda. Fins i tot les pròpies institucions estan desconfiant o pausant la dictadura de les xifres d'assistents, el model del turisme cultural, l'immobilisme de cert sector patrimonial i estan promovent activitats participades per les diferents comunitats que configuren la ciutadania. Com a mínim això van dir amb alguns exemples que jo crec que si aneu a les pàgines del NAC, Madrid Destino, es podrà veure. Llavors, els responsables de museus, en aquest cas eren museus, diguem-ne també grans equipaments culturals, davant d'aquestes noves necessitats ciutadanes demanen un pragmatisme i una nova gramàtica, així ho van dir, del vincle i del contacte. I sobretot destacaven que el museu, una mica en la línia del que han comentat ells, havia de ser més un facilitador que no un prescriptor, és a dir, aquí ens apartaríem una mica del prescriptor. El museu ha de facilitar discursos, ha de facilitar l'accés de la gent a la cultura. I posaven l'exemple, per què les biblioteques són gratuïtes i per què els museus no? Perquè el NAC val 7,5 € o ara ja no sé quan val. Diu, els museus són una escola i com a tal hauríem de tractar-la d'aquesta manera. Perquè si no és una escola i és un temple, es genera una espècie de fetitxisme que sempre fa sentir el ciutadà com inferior o menor respecte a la gran institució, o si no, un tabú que genera hostilitat. Hi ha molta gent que, per exemple, reclama els grans museus o les grans institucions que canviïn, però mai es dirigirà a elles per intentar interlocutar o transformar-les. Hi ha una distància que separa, diguéssim, la massa ciutadana, els col·lectius ciutadans i les institucions. Doncs s'ha de trencar, s'ha de treballar en aquesta intersecció.
I finalment, l'últim ja comentari, el Pep Montes va comentar que s'hauria de deixar de parlar de sectors públics, sectors privats, sectors amb ànim de lucre i sectors sense ànim de lucre, em va sorprendre, però és veritat que depèn una mica dels objectius i de les pràctiques que duïn a terme. Llavors, sintetitzo, ens trobem davant d'un escenari cultural híbrid on si s'acomplissin els principis de transparència, responsabilitat civil i política, podríem deixar de distingir entre públic i privat, entre organitzacions sense ànim de lucre i amb ànim de lucre, i el que quedaria serien diferents formes d'implicació amb la ciutadania i el territori a nivell local i a nivell local. Però és evident que mentre predomini una complexa i real política i economia enfocada mentre no predomini una complexa i real política i economia enfocada al bé públic, caldrà seguir distingint, estar en alerta i veure com mediar entre aquestes diferents formes de gestió. I ara ja s'hi tanco. Necessitem ficcions polítiques, com les que ens va dibuixar Santiago Eraso, per imaginar un futur, però no que la política, ni les institucions, ni el servei públic acabin sent una ficció en relació amb les necessitats reals dels ciutadans, i jo crec que ja s'està treballant perquè no sigui així en relació al que es va comentar ahir. Bé, el meu eix no és ben bé un eix, és una altra cosa. És eix 0, que com sabeu no és un número, ben bé. I per tant em permetré fer una reflexió una mica més general sobre interacció, que inevitablement parlarà aquesta reflexió de l'eix. Dir que interacció podríem dir des del 84 en aquella primera edició, però jo puc parlar més pròpiament des del 94, sempre ha procurat, i sovint ho ha aconseguit, i ens agradaria, i jo crec que Déu-n'hi-do que aquesta ho fos, un cert punt d'inflexió, no perquè les coses canvin radicalment. És que tenim un micro per cadascú, de fet. Ens hem passat el micro, però en teníem un cada un. Gestió comunitària. Però jo és que sóc un antic, jo sóc dels de tota la vida. Doncs, com deia, un punt d'inflexió, no necessàriament perquè canviés tot a partir d'interacció, òbviament, però sí perquè les interaccions successives fossin recordades per alguna cosa, per aquell moment en el qual descobrim alguna cosa, en el qual podem recordar, referenciar allò. Dir-vos que encara que sigui molt des de l'aspecte formal, i faré alguna referència personal aquí, m'agradaria destacar alguna cosa d'aquesta interacció. Jo crec que és una interacció més jove que altres interaccions, i igual és una vivència molt meva, però per entendre'ns, jo de cop, ho he anat dient una mica, i disculpeu si alguns m'heu sentit dir, jo de cop he passat de ser el jove, diguem-ne, a ser el vell. I em van inclús demanar que coordinés amb el Martí, i m'ho van demanar dient-me no, sí, ens agrada que ho facis tu, però que està bé que facis l'equilibri amb algú jove, perquè tu ja ets de... I feia 4 dies jo em veia que era com el Martí, diguem-ne, que era el que compensava. Per tant, jo crec que aquí ja hi ha un element, no en la meva figura, que no és gens important, sinó en aquesta joventut, que inclús aquí, en aquesta taula, soc el més vell del lloc. A més, una altra cosa que no és nova d'aquesta interacció, però que aquí també l'hem intentat introduir, jo crec que ha enriquit, i en la presentació que s'han fet d'aquests 3 eixos s'ha pogut veure, és que escoltem a persones que pensen des d'altres disciplines. I jo crec que és una cosa que hauríem de fer encara més, perquè som un sector que en general viu força tancat en ell mateix, que ja ens coneixem força, que ja sabem el que diem els uns i els altres, i aleshores obrir una mica les finestres i convidar, i les portes, i convidar a gent que pensi sobre allò que nosaltres treballem i sobre allò que nosaltres pensem amb una mirada no interessada, en el millor sentit de la paraula, doncs jo crec que convé. I una tercera prèvia és que les idees són molt importants.
Jo crec que hem de subratllar que les idees són molt importants, que a interacció sempre ho han sigut i en aquesta interacció ens agradaria que ho continuessin sent. Les idees no són la retòrica de l'acció. Les idees són allò que permet l'acció, allò que permet l'acció amb sentit. Perquè si d'alguna cosa hem de donar-li voltes i hem de confirmar amb la nostra feina quotidiana és que tot allò que fem tingui sentit. I perquè tingui sentit ens hem de preguntar pel sentit. I preguntar-nos pel sentit és pensar, tenir idees, etc. I críticament, òbviament. Jo no sé si val la pena, però faré una mínima selecció més allò de cadascuna de les 3 intervencions que hem pogut gaudir d'aquest eix zero, però diguem-ne que després faré una lectura més transversal. Si anem en aquesta primera que us deia, jo diria que del Xavier Albertí, òbviament em quedo amb tot, però si he de destacar alguna cosa, el que destacaria per una banda és una formalització interessant de les fases de les polítiques culturals a casa nostra des d'un punt de vista també global, on parlava d'aquell moment amb la confiança i amb l'esperança emancipadora de la cultura i les polítiques culturals, amb aquell segon moment de les indústries culturals i amb aquell tercer moment que seria el moment de lo comú, per dir-ho amb un titular senzill i fàcil i amb l'errada lingüística del lo que jo reivindico que no ha de ser errada. Després, també del Xavier Albertí, la reivindicació o la reflexió que va fer sobre el retorn social i sobre les externalitats, la superació del pas de les externalitats al valor públic de la cultura, reflexió sobre la qual hi ha força literatura. Del debat entre el Lluís Noguera i el Xavier Mercè, a banda de recriminar que es van barallar poc, jo trobo, i que havien d'haver dialogat una mica més, i més jo que els conec a tots dos sé que hi havia elements de debat que la seva elegància va impedir que ens els posessin aquí sobre la taula. Jo crec que sí que hi havia una mar de fons, una tensió sobre el paper, una reflexió sobre lo públic i els mercats, que sense acabar d'entrar-hi, però que és amb el que jo em quedaria d'aquell diàleg. I reivindicar, aprofito que tinc el micro, per reivindicar la lectura dels textos d'ells dos i dels altres autors i autores a la plataforma d'interacció. Algú ho ha anat dient aquí, jo ho torno a dir, i ja no parlo només de l'eix zero, sinó de tots els eixos. Alguns dels que ja van escriure i han participat després, altres no, però tant els d'uns com els dels altres hi ha un percentatge de textos interessants molt alt respecte als textos que hi ha. Per tant, us convido a que entreu a la plataforma d'interacció i aneu a aquests eixos. Respecte al debat entre Selles i Sureda, poso un titular. Selles, molta feina, més públic. Més feina, més públic. Sureda, transparència i recursos, gestió comunitària de la cultura, innovació i cultura lliure. Ho deixem en aquests titulars i no hi aprofundeixo, però diguem-ne aquest seria el marc en el qual es troben aquests dos models o aquests dos paradigmes. Dit això, primer punt, una prèvia, segon punt, aquest petit resum, però molt petit, i ara faig el meu resum més subjectiu, més en primera persona, on no sabré exactament si el que diré s'ha dit o el que diré és el que jo he pensat mentre sentia parlar els altres. Jo crec que no cometré cap injustícia. Primer, jo apuntaria, primer punt, que aquesta interacció és la interacció de la superació de la insistència o de la centralitat de les externalitats en la cultura. Jo apuntaria que la deixaria com aquesta interacció. Això vol dir que ningú més parlarà d'externalitats? No, jo mateix seguiré parlant d'externalitats, però com indica el seu propi nom, les externalitats són això, externalitats. I quan les externalitats es
converteixen en elements nuclears és que estan deixant de ser allò que són. I hem tingut una trajectòria en la qual hem anat ocupant des d'un espai perifèric a un espai central. Ara jo crec que és el moment de tornar-les en aquell espai perifèric. No oblidar-les, saber que, com es va dir en aquelles famoses jornades en les quals es va donar per inaugurat el descobriment de les externalitats, sabem que la cultura compta, però a més el que compta més de la cultura és una altra cosa, no el comptar diners o no el comptar retorn econòmic. Les externalitats existeixen però no són l'element nuclear. Primer punt. Segona reflexió. Estem de tornada sense haver arribat. Estem de tornada sense haver arribat. I això té diferents matisos o diferents nivells d'anàlisi. Un, que li vaig comentar al Xavier Antic, que no el va dir però que jo crec que estava implícit en una part del que deia en la seva intervenció, que és que, i això serveix pel conjunt del país, i com a país entengueu el que vulgueu, el més petit, el més mitjà o el més gran, o el que serà o el que era, és igual, que és que hem sigut postmoderns sense arribar a ser moderns. És a dir, aquell projecte de modernitat que tenia tot el sentit i que per mi segueix tenint tot el sentit, aquell projecte emancipador del qual parlava Kant i que ens va citar l'Antic en el llibret de Kant sobre què és la il·lustració, aquell projecte emancipador, vam estar de tornada d'aquell projecte sense haver-hi arribat. Per tant, es pot ser postmodern, molt bé, però abans hauria estat bé arribar a un cert grau d'èxit respecte a la modernitat. Des del punt de vista més genèric o filosòfic. Des del punt de vista més concret de polítiques. Estem parlant cada cop més, i aquí s'ha vist, d'elements homeopàtics, de que el que compten són les petites intervencions, els petits projectes, a la baix a dalt, etc. Però estem parlant d'això sense haver aconseguit un sistema cultural mínimament endreçat. Amb la qual cosa, un altre cop, estem tornant sense haver arribat. Clar, podem disgregar allò que és sòlid, però estem parlant de disgregar allò que no ha arribat a solidificar-se. Per tant, això té els seus riscos. Per tant, la reivindicació del sistema, del pacte, d'aquell pacte del qual hem parlat tants cops, jo crec que segueix tenint tot el sentit. I després, un seguit de clàssics, d'aquests que surten de manera habitual i que també han sortit en aquest eix i que cal subratllar. Primer, la llei d'economia social, que si marcat, que si no marcat. Aquí hi ha tot un sector molt preocupat per determinades coses que quedarien resoltes amb una perspectiva on s'entengués que hi ha variants jurídiques de gestió econòmica que ajudarien a un sector com el nostre. Segona, una cosa molt concreta, el famós observatori. Jo no me'n recordo quants anys fa que parlem de l'observatori. Una de dos, o deixem de parlar de l'observatori o els qui sou responsables d'institucions el feu d'una vegada, i si no deixem de parlar. Sé, i així es va indicar, que l'Ajuntament de Barcelona ja ha diguem-ne titulat la feina que estava fent amb dades com observatori. Però el problema no és el nom no fa la cosa, perquè finalment el centre de documentació del CERC, bona part del que fa el CERC també és d'observatori, finalment bona part del que fa el gabinet tècnic de la Generalitat també és observatori. El problema és que els que portem anys reivindicant l'observatori, el que reivindiquem és que es posin d'acord el CERC, l'Ajuntament de Barcelona, la Federació de Municipis, si cal, biblioteques, el Gabinet Tècnic de la Generalitat, es posin tots d'acord i creïn l'observatori, en el qual hi hagi totes les dades que calgui i totes les interpretacions qualitatives que siguin necessàries per prendre decisions i entendre la realitat cultural amb tota la seva complexitat. Això és l'observatori. Fem-lo.
fem-lo o callem. Tercer element d'aquests de què estem de tornada, però no, dels clàssics, perdó, economia social, observatori, el trending topic d'aquestes jornades, el concepte no és meu, és de la Marta Ardiaca, que si vols dir alguna cosa per contestar-me, pots contestar. El trending topic quin ha sigut? Cultura i educació. També portem anys parlant de cultura i educació, però i sembla com una cançoneta que anem repetint i a més és molt important la cultura. Fem alguna cosa també, però fem alguna cosa, jo crec que aquí sí que hi ha... Això és una cosa que hauria d'entomar, i ho dic seriosament, hauria d'entomar el futur president de la Generalitat. O sigui, això és una cosa que no sabem qui serà, doncs el futur president de la Generalitat hauria d'agafar com un element central de la seva política a mig i llarg termini un pacte nacional per l'educació i la cultura. Que no fos una declaració d'intencions, sinó que tingués mesures concretes i que tingués absolutament en sintonia els municipis que finalment seran aquells que portaran a terme aquestes polítiques, aquestes pràctiques. O sigui, cal això. I jo entenc que des d'educació ho reivindicaran poc perquè tenen un seguit d'urgències que els impedeix ser subjectes actius d'aquesta reivindicació. Per tant, ens toca fer-ho nosaltres d'una manera molt, molt central. Per tant, estem de tornada sense haver arribat des d'un punt de vista de caràcter més, si em permeteu, filosòfic, des del punt de vista del sistema i del pacte i des del punt de vista del retorn a reflexions clàssiques. Tercera reflexió més genèrica. Cal un diàleg entre l'antic paradigma o el paradigma present i el nou paradigma. Jo crec, i estem encara parlant una mica d'intuïcions, però jo crec que tots m'enteneu i si heu estat durant aquests dies i en alguna de les sessions que hi ha hagut aquí m'entendreu encara més. Cal un diàleg. S'ha aconseguit una cosa i jo vull reivindicar que en bona mesura el que s'ha aconseguit és gràcies a reflexions vinculades al nou paradigma. S'ha aconseguit que també des del vell paradigma o des del paradigma tradicional es digui que el centre de les polítiques culturals és la ciutadania i no el sector. Això ja no és alguna cosa que només diem o diuen alguns. Això ja s'està incorporant en la majoria de discursos. Un dels grans problemes que tenien les polítiques culturals, des del meu punt de vista, era que eren captives dels sectors culturals. Cada cop més tenim clar que no és així. Tenim clar com a mínim com a idea, com a retòrica, si voleu. Ara ho hem d'aplicar. Perquè les polítiques, una cosa són les declaracions i l'altra són els pressupostos i l'altra cosa són allò que fem realment. Però en tot cas, que estiguin els discursos, com sabeu que jo defenso molt això de que les idees no com a retòriques sinó com a prèvia a les concrecions en polítiques, jo crec que és molt important aquest gir que ja s'ha produït. No obstant, amb aquest gir no n'hi ha suficient per aquest diàleg que reivindico entre el paradigma tradicional i el nou paradigma. Tot s'ha de dir que el nou paradigma beu molt d'un paradigma encara més antic. I que ningú se m'enfadi, però beu molt d'un paradigma encara més antic. És a dir, una bona part del que es deia dels anys 70 i de la sociocultura, etcètera, no està tan allunyat d'allò que diu una part del nou paradigma. I això en podríem parlar en profunditat, però ara només estic fent les conclusions. No obstant, el que no podem permetre'ns és el luxe de seguir tenint diàlegs de sords. I els diàlegs de sords no són producte de la manca de voluntat, sinó són producte de la incapacitat d'uns i altres de parlar un llenguatge comú. I per entendre'ns, el primer que hem de fer és posar-nos d'acord amb el contingut dels conceptes i el contingut de les paraules. I això és... Com ens està sortint una interacció molt filosòfica, diré que això és Habermas pur. És a dir, Habermas parla de comunicació i quan parla de comunicació diu el que cal perquè hi hagi comunicació és un mínim espai comú en el qual es pugui establir aquesta comunicació. Reivindico, en relació al nou paradigma i al vell paradigma, aquest espai comú de comunicació. I aquest espai comú de comunicació té els seus riscos. Quin té com a gran risc aquest espai? Que et deixa molt més despullat allà davant. És a dir,
estem massa acostumats, i amb això soc crític amb el vell, però també amb el nou, inclús m'atreveixo a dir especialment amb el nou, amb algunes coses, en determinats elements críptics i en determinats comunitats tancades, són molt autorreferencials, per tant donen molta autosatisfacció, però no entren en el diàleg en el qual els que puguem ser crítics o no amb aquests elements podem entrar-hi amb tota l'honestedat i amb totes les ganes d'entendre'ns, amb les convergències i amb les divergències. Finalment, en aquest nou i vell paradigma, que encara no sabem en què consistirà, com acabarà això, què passa? Que ens trobem en un interstici, que estem en aquella escletxa dels espais dels canvis d'època. Però, de fet, aquests intersticis, els de les polítiques culturals, ja estem molt acostumats a ser-hi, per tant, no ens hem de sentir estranys. Quin és el problema o quina és la qüestió? Que podem anar albirant alguna cosa a l'horitzó, però que hauríem, tots plegats, d'anar sent capaços de dibuixar un relat que d'alguna manera ens digui, com deia aquell, què fem en el mientras-tanto. I per tant, jo crec que el gran repte és mentre no arriba el que hagi d'arribar, que no sé què és aquest mentrestant, la gran pregunta que per mi sorgeix d'aquest eix zero o que jo crec, o que jo vull interpretar que ha sorgit d'aquest eix zero. Gràcies. Passem al vídeo. Bé, ara, com és interacció i com és participativa, jo entenc que si hi hagués alguna... O sigui, la idea és ara continuar amb l'acció. El que passa que, perquè no hi hagi cap element de dir no hi ha pogut haver contrast, si hi hagués algú que volgués dir alguna cosa, hi ha l'oportunitat. Però la idea, si no, seria passar a veure els vídeos que entenem que la majoria no heu vist perquè els van passar una hora que no hi havia gairebé ningú, i passaríem als 3 vídeos que ha fet el Jordi Colomer i que és una llàstima que no ho heu vist perquè estan molt bé, i ara que estem tots reunits aquí us convidaríem a veure'ls abans de passar al Franco Berardi. Si no hi ha... L'Ingrid Guardiola farà un comentari. Perdó, un comentari. Jo crec que jo també estic una mica al vell mig de la vella i la nova política per qüestions afectives. Per qüestions pràctiques estic més a prop d'aquesta nova política i crec que si és difícil veure, comprendre el que ens espera o el que ve, per mi també és molt complicat, és perquè bona part d'aquesta nova política entén la cultura, com deia Barbieri, com un adjectiu i no tant com un substantiu. Venim d'aquest vell model decimonònic, sectorial, on la cultura és l'escola de les muses amb les seves línies, les visuals, etc. I s'està plantejant una cosa molt més informe, molt més transversal, és a dir, transversal respecte a l'economia, respecte a la política, respecte al territori, tot el que és important per la convivència ciutadana. I per mi, per això crec que es fa difícil d'entendre. I respecte a la nomenclatura, les paraules són molt importants i s'ha de respondre, han de tenir una certa causalitat. Si es parla del bé comú, que hi hagi un correlat d'aquest bé comú. I ho dic tant per uns com pels altres, perquè avui en dia s'utilitza per totes bandes. Que no es quedi només en la nomenclatura. Després, respecte a educació, jo entenc que seguir confiant en una centralitat que ha fet impossible, és a dir, que a través de retallades i precarització del sector ha fet impossible que es pugui pensar aquesta estreta relació amb la cultura i l'educació, potser s'hauria de treballar des d'una... És a dir, buscar altres maneres de treballar l'educació i la cultura que no vinguin des de la Generalitat, i que ja s'està fent moltíssim, des d'àmbits molt més locals. Bé, no sé si hi ha algú del públic, em sembla que és important que hi hagi realment interacció i que hi hagi
No sé si alguna pregunta o alguna aportació. Aprofitaré mentre us ho penseu, perquè bé, jo amb això de la vella política, la nova política, o el vell tal o el nou tal, jo dic que no sóc gens de la nova política, estic totalment, jo diria que en contra, tampoc sóc de la vella política, jo sóc de la política clàssica. Penso que la nova política no existeix, tampoc la nova política pel que fa a cultura, és a dir, en tot cas hi ha una cultura, hi ha una política clàssica, és a dir, amb una sèrie de valors, i després hi ha una perversió de la política, que és un sistema caduc que estem deixant enrere, estem senzillament restituint coses que sempre ens han, que pertanyen al comú, i res de nou, no hi ha absolutament res de nou. Crec que, a més, en cultura també hi ha un sistema caduc. De vegades encara ens continuem referint molt al que era necessari als anys 90, i clar, han passat 15 anys des dels anys 90, i en els últims 15 anys, especialment a la ciutat de Barcelona, la política cultural s'ha anat dirigint encara amb allò que necessitàvem als anys 90, que era tenir un sistema institucional, després de tenir les bases, de tenir un sistema institucional i de referència important a la ciutat. Ja tenim els grans equipaments, tenim un sistema més o menys ordenat, i ara el que cal és entrar en un nou cicle. És a dir, ja fa 15 anys que hi hem d'entrar, no passa res, anem amb retard, però comença a ser bastant urgent també per aquelles tres coses que deia que coincidien. És a dir, la crisi del sistema econòmic, la crisi del sistema polític i institucional, i una tercera qüestió, que és la transformació digital. En Xavier comentava just ara, diu, estem parlant d'accions homeopàtiques i d'accions petites, de baix a dalt, però no hem arribat a tenir un sistema cultural ordenat. Jo diria que sí, que hem arribat a tenir un sistema cultural ordenat, però és que sobretot no cal ordenar ni la cultura, ni el sistema, ni la societat. És a dir, les accions ni són petites, les accions petites, o aquelles de baix a dalt, crec que ni són homeopàtiques, ni el sistema està ordenat ni s'ha d'ordenar, com deia. Diu, tot la cultura, com la societat, és un ecosistema, i l'administració necessita aportar i complementar i facilitar i estimular aquest ecosistema, però tots som importants i tots som imprescindibles. És a dir, de vegades unes petites accions poden transformar completament l'ecosistema, fer-lo més transparent, fer-lo més positiu, fer arribar que arribi més enllà. Per tant, ni les accions petites les hem de bandejar, ni sobretot hem de donar carta de gran importància a aquelles accions que volen ser molt grans o que volen ser des de dalt, és a dir, plans estratègics, feu-ne els que vulgueu, però com a homenatge als anys 90. És a dir, ara hem d'entrar en un nou cicle en què la cultura, com deia, és a dir, és global, però alhora també cada vegada depèn més dels espais, dels temps i de les persones. Però sobretot això, no intentem ordenar el sistema, perquè és que si no, de debò, que és que estarem encara aquí, doncs això, amb plans estratègics i no dic més. Només t'informo que a l'Ajuntament de Barcelona faran un pla estratègic, l'han anunciat. Sí, no. Ho sé perfectament. Un pla estratègic no és un pla de cultures 2016-2026, amb el qual ja he expressat la meva opinió a les persones que el volen tant. És a dir, però justament hi he fet la mateixa reflexió, és a dir, penso que aquells plans, primer que la cultura és un ecosistema viu, és un ecosistema que es transforma, no podem ordenar, i encara menys des de l'administració, que és un dels agents que participa en la cultura. Però la cultura, diguem-ne, quan de vegades, clar, del 2016 al 2026, és que no tenim clar cap on anirem al 2026, i sobretot del que es tracta no és de produir xampinyons i saber quants en podrem produir, sinó de crear condicions perquè puguin créixer rovellons o altres espècies. Però és a dir, no intentem limitar el que hi haurà, els cultius que tindrem, perquè crec que no anem cap a un monocultiu, sinó a una diversitat, i sobretot crear les condicions perquè la cultura ens continuï sorprenent, ens continuï interpel·lant i ens continuï creant comunitats.